Com el seu pare, Felip IV va haver de menester d'un valido per poder governar. Com a rei, li van posar diversos sobrenoms que donen a entendre una mica quina mena de persona era, destacant amb certa mofa sobrenoms com el Pasmado, el Planeta. El seu regnat, però, va des de 1621 fins a la seva mort el 1665 i, per tant, va ser el més llarg de la casa dels Àustria. El seu valido era en Gaspar Guzmán, comte duc d'Olivares, que tenia la intenció de retornar l'esplendor de l'imperi perdut i fins i tot ampliar-lo, però ans al contrari, va aconseguir-lo reduir força. Si alguna cosa va tenir de positiva el regnat de Felip IV, va ser a nivell cultural. Va ser el rei per excel·lència al segle d'or de la cultura i l'art castellà i fou el descobridor d'un dels artistes més representatius de l'època, Diego de Velázquez. El seu regnat va estar marcat per aquest prendre d'aquí darrere, en Gaspar Guzmán, comte duc d'Olivares, que va intentar retornar a la monarquia aquell passat gloriós del que ja hem parlat abans. La seva excusa va ser aconseguir una majoritat dels països on aquesta monarquia regnava, imposant-se, castellanitzant-la i fins i tot portant-la als extrems d'un conflicte bèl·lic. Si a això li sumem el fet d'una política exterior que el va portar a una guerra inacabable de 30 anys contra França, podeu comptar quina mena de valido va arribar a ser. La Guerra dels 30 anys va suposar una sèrie de conflictes, fins i tot en l'interior del propi regne, provocant la revolta catalana i la portuguesa, però també n'hi hagué en altres territoris de la monarquia, cosa que demostra l'esgotament que aquesta va patir durant el segle XVII. Ara bé, el conflicte català va suposar un enorme desgast per Castella i també, evidentment, una terrible xacra per Catalunya. Com a conseqüència, es va perdre la Catalunya Nord, en l'anomenada Pau dels Pirineus. Portugal, l'altre gran conflicte, va aconseguir la independència i la monarquia va perdre totes les colònies d'aquest regne, tant Brasil com les africanes. En política internacional, el comte duc d'Olivares tampoc es va lluir gens. Els terços castellans van ser vençuts el 1643 i Castella va haver de reconèixer la independència de les Províncies Unides a canvi de poder conservar els Països Baixos. Aprofitant la situació, França va continuar la guerra amb un nou objectiu, el Franc-Comtat i el Rosselló. Anglaterra i França es van aliar i la insostenibilitat de la guerra per part de Castella el va conduir a signar la pau amb el País Gal, la pau de Westfàlia de 1648, que comportà a més el Tractat dels Pirineus de 1659, que van significar que l'Artús passés a mans franceses i que Catalunya perdés el Rosselló i part de la Cerdanya, sempre en favor de França. Felip IV va morir de disenteria l'any 1665, deixant 19 fills legítims i més de 30 il·legítims, i deixant-li el seu primogènit viu, Carles, el seu imperi. La Guerra dels 30 anys, entre 1618 i 1648, fou un conflicte europeu que va arrossegar i canviar les fronteres de nombrosos estats. El conflicte es va prolongar entre França i la monarquia hispànica fins a la seva derrota definitiva el 1659. El conjunt de la guerra s'inclou en la lluita per l'equilibri de poder a Europa i intervingueren els estats dels Habsburg, d'Àustria i dels prínceps alemanys. Fou originada per la crisi econòmica general que afectà els estats europeus durant el segle XVII. Aquesta crisi la va acompanyar l'extensió del protestantisme, convertint-se en un conflicte religiós. Els castellans disposaven dels seus temuts terços. Aquestes eren unitats d'exèrcit agrupades amb 3.000 infants, tots professionals, provinents de tot l'imperi i mantingut per la població on s'establien, és a dir, allà on establien el seu campament. Eren durament entrenats i se'ls considerava disciplinats i molt temuts, gairebé invencibles, fins a aquest conflicte europeu on van ser derrotats. Així doncs, podem afirmar que la incompetència del comte duc d'Olivares en la Guerra dels 30 anys va portar a la Guerra dels Segadors, per un costat, i a l'altre la independència portuguesa.
Aprofitant la situació, el comte-duc d'Olivares va voler reafirmar el poder autoritari centralitzador sobre Catalunya. Castella, que havia estat sufragant la guerra, estava patint greus problemes econòmics i havia arribat gairebé a la ruïna. Així doncs, si no es volia perdre, es necessitaven més recursos i una major col·laboració per part dels altres regnes pertanyents a l'imperi. I per aquest motiu es va realitzar el que s'anomena la Unió d'Armes, que era un exèrcit en el que havien de participar Portugal, la Corona d'Aragó, Nàpols i Milà. Les Corts de la Corona d'Aragó i Catalunya es van negar, ja que no se'ls havia permès participar ni dels beneficis de les victòries d'Europa ni de les riqueses d'Amèrica. Perquè ara haurien d'intervenir, ara que tot anava malament. Aquesta negació representava un revés a les pretensions del rei, principalment del comte-duc d'Olivares. A partir de 1637, aprofitant la declaració de guerra contra França, el 1635 va introduir a Catalunya un enorme exèrcit dels tercios per actuar sobre la frontera del Rosselló. El problema de l'allotjament de les tropes, a compte dels camperols, va provocar una revolta. Els conflictes més breus es van produir a la primavera de 1640, quan els tercios espanyols, alemanys, castellans i napolitans van saquejar Santa Coloma de Farners i més tard van cremar Riudarenes, l'església i la gent que havia refugiada en ella. Va ser aleshores quan el bisbe de Girona, indignat per la situació, va decidir excomunicar els soldats responsables de la barbàrie. A partir d'aquest moment, els enfrontaments es van adquirir un abast religiós. Nombrosos grups de camperols armats es van enfrontar amb les tropes reials controlant el país. El virrei es va veure superat pels successos. Aquest home, anomenat Santa Coloma, era ferm partidari de Felip IV. Sobretot, se les havia tingut molt amb el Consell de Cent i la Generalitat. Quan va arribar el moment, va fer detenir 2 membres del Consell de Cent i a Francesc Tamarit, conseller de la Generalitat. El 22 de maig de 1640, 2.000 homes armats del Vallès van entrar a Barcelona i per la força van alliberar els detinguts. La revolució dels camperols es va desenvolupar atacant l'autoritat del virrei i les cases dels ciutadans rics. Aquest fet va culminar amb el Corpus de Sang. El dia 7 de juny, 500 camperols dels voltants de Barcelona van entrar a la ciutat per intentar ser contractats com a segadors pels terratinents. Es va produir una petita baralla que va encendre els ànims i es va convertir en una petita revolució. A partir d'aquest punt, els segadors van atacar els edificis administratius, les cases dels jutges, de l'audiència i més tard van matar el virrei, quan aquest intentava fugir de la ciutat. No va ser fins al dia 9 que la Generalitat i el Consell de Cent van aconseguir que els segadors abandonessin la ciutat. Davant les amenaces de Felip IV, la Generalitat, dirigida pel canonge Pau Claris, es va fer amb el poder i va buscar l'aliança amb Lluís XIII, rei de França, a qui van nomenar comte de Barcelona el gener de 1640. A partir d'aquest moment es va produir una situació internacional que allargaria el conflicte, ja en forma de guerra, durant 11 esgotadors anys. França va enviar tropes per ajudar els catalans contra Felip IV. Es van produir algunes victòries dels catalans i francesos, com la batalla de Montjuïc el 26 de gener de 1641, però el resultat final va ser que Barcelona, el 13 d'octubre de 1652, assetjada, es va rendir a les tropes de l'emperador. Malgrat la derrota, el rei es va comprometre a respectar les institucions i lleis catalanes. Per evitar més conflictes, el comte-duc d'Olivares va deixar de ser el valido de Felip IV. Desgraciadament, la guerra contra França va continuar i la situació bèl·lica va provocar una forçosa pau dels Pirineus l'any 1659. Aquesta pau va suposar la pèrdua del Rosselló, el Vallespí, el Capcir i la Cerdanya francesa. Catalunya va quedar definitivament dividida. La Guerra dels Segadors va posar de manifest el delicat equilibri de la monarquia hispànica. Quan el comte-duc d'Olivares va deixar el càrrec, Felip IV va comprendre que la via de la repressió no era la més adequada. Amb les capitulacions de Barcelona de 1652, que posaven fi al conflicte, no es va parlar ni de vencedors ni de vençuts. L'acord va prendre la forma d'una treva. Catalunya retornava l'obediència al sobirà i aquest es comprometia a respectar les institucions i drets catalans. I no tornaria a haver-hi una unió d'armes. D'altra banda, un cop finalitzat el conflicte bèl·lic, restava encara pendent la pacificació social del Principat. Els anys de revolta i de separació de la corona havien produït una greu crisi econòmica accentuada amb la pesta de 1651. Tot junt
va produir una sèrie d'agitacions socials notables. Carles II va esdevenir rei sent menor d'edat, i per tant la seva mare, Maria Anna d'Àustria, va actuar com a regent. Després governaria ell personalment, tot i que delegaria les seves funcions en homes de confiança, anomenats privats, dels quals ja hem parlat anteriorment. És conegut pel seu mal estat físic, de salut, atribuïts als resultats de diversos matrimonis endogàmics dels seus avantpassats. Carles era un nen a primera vista feble i va créixer i es va desenvolupar lentament, de manera que als 3 anys encara li costava aguantar-se dret i mamava i mossegava els pits de les dides. A més, la seva educació fou descuidada i insuficient i als 9 anys encara no sabia ni llegir ni escriure. Davant la inutilitat de tots aquests mètodes va créixer l'opinió que Carles estava maleït per un encanteri infernal. Teòlegs i exorcistes iniciaren una sèrie d'encanteris reials i finalment l'inquisidor general conclogué la seva investigació parlant amb una monja posseïda pel diable. Aquesta li va explicar que la reina Maria havia embruixat el seu fill amb un beuratge per quedar-se amb el poder. Quant a política interior, Carles va haver d'afrontar una crisi econòmica, que va començar amb un seguit de males cuites a partir de 1677 i que posteriorment es van afegir les pestes que van arrasar València i Andalusia. Si amb tot això no n'hi hagués prou, els vaixells d'Amèrica no arribaven i l'or americà començava a esgotar-se. Tots aquests fets van provocar que l'any 1678 es declarés la bancarrota parcial de la monarquia. No havent-hi prou amb això, també va haver d'afrontar conflictes amb França, que a la llarga van suposar la pèrdua del franc comtat, encara que en part es van compensar amb el matrimoni entre Carles i Maria Lluïsa d'Orleans. Quant a política exterior, els conflictes més destacats que va tenir Carles van ser l'esmentat conflicte contra França, amb la pèrdua de franc comtat, i també els conflictes generats pels pirates caribenys que impedien l'arribada d'or d'Amèrica. Carles va ser el darrer monarca de la dinastia dels Àustria, perquè no va arribar a tenir fills. Poc després de la seva mort va esclatar la Guerra de Successió espanyola entre els pretendents al tron.